I recordeu que aquesta matinada es fa el tradicional canvi d'hora. Toca avançar el rellotge una hora. Concretament, a les 2 de la matinada haurem de posar les 3. Perdem una hora de son, però ja passam a l'horari d'estiu. Per mitigar possibles molèsties, els experts aconsellen rebre el màxim de llum natural al matí, fer exercici físic en hores fixes i, en general, mantenir horaris rutinaris per ajudar a regular el ritme del rellotge biològic intern. L'objectiu és estalviar energia, tot i que la Unió Europea considera que l'estalvi és només d'entre un 0,5 i un 2%.